Catalans, catalanes... Avui, a la xocolata del lloro... No tenim ni Cristo. Que compreu? Se m'han escapat els lloros i van ara i els hi posen un micro davant. Les Xonis i les Juanis són el futur del país. I que en sortiu sanes i estalvies dependrà de la vostra intel·ligència. I am a Catalan. Panses i figues de nous i olives i mel i mató. Jo, Abel, tampoc l'he entès, perquè quan he detectat qui és, mare, ja està bé, Que comenci la funció. Amunt el taló. On és el taló? Doncs què hi farem? La xocolata del lloro amb Miquel Cavaller i Albert Pallarès. Amics i amigues, Sí. avui ens trobem en una situació una mica excepcional. Sí. Ha arribat el que algun dia havia de passar. De fet, encara ha aguantat. Sí, prou. La veritat que n'hem fet 5 de la tirada, sí? 5 d'una tirada. 5. Bueno, prou bé. Sí. Però ha arribat el punt que ens hem trobat sense convidat. Sí, havia de passar. Com diu la cançó, havia de passar i bueno, ha arribat el dia. Però bueno, nosaltres ens vam comprometre a generar contingut 2 diumenges al mes i aquí estem. No entrarem a debatre la qualitat d'aquest contingut, No. però hi ha contingut. Sí, a veure, pot no estar malament. A veure, no sé si és molt bona propaganda per començar-ho, però bueno. És igual. La qüestió, ens hem inventat una mica de fórmula, a veure què us sembla, serà més curt, a priori, però bueno, ja ho veurem, i consistirà de que l'Albert s'ha preparat una història, en principi, jo, de la història de Catalunya, curiosa, mig desconeguda, i jo me n'he preparat una altra, esperem que no sigui la mateixa, i després els dos explicarem una conjuntament. I ja està. I tindran a veure entre elles? Estàs preguntant? Ho dubto moltíssim. No, fa tota la pinta Sí, que no. Però bé, com ho decidim això? Perquè tampoc hem parlat res, no hem pactat res i anem una mica llançats a veure què passa. A veure, com les coses importants, piedra, paper o tijera. A 1 o a 3? Què fem, Joan? 1 o 3? A 1, vale. A 1. Vinga. Però 1, 2, 3 ja, o què? No, sí. Pedra, paper, tisores. Vale, vinga. Perquè l'1, 2, 3 ja sobra absolutament. Bueno, a veure, vale. Si és 1, 2, 3 ja... Però tu el dius l'1, 2, 3 ja. Tu dius paper, tijera, jo dic 1, 2, 3 ja. Jo és molt de presur. I el ja surt. Ni abans ni després. El ja. El ja, vale. Pedra, paper, tisores... 1, 2, 3, ja. Vinga, te toca. Avui vinc a explicar Una petita història, no? Arrencam així directe. Començar. Una història... Que serà tipus un guàrdia. Bueno, no ben bé. Seria insultar l'Anguàrdia dir que farem alguna cosa similar. Ai, sí, digui. Però vinc a explicar una història una mica forta. Però tens un rotllo que el pena jove, Aprofito. Sí. Bueno, digues. Novembre de 1985, Vale. 11 de la nit, Catalunya es queda completament a les fosques. Us sona això? Veieu com lligo amb l'actualitat? En sèrio? No? Sí. Però Espanya o... Catalunya. Vale. Únicament Catalunya. Des de Cadaqués fins baix a la Sénia. Canà, vale, sí. Canà. De Parlou fins a Canà, sí. Llavors, clar, com bé dic, com sempre estic al dia del que passa al món, no? Connecto una història amb l'altra, no? Amb aquesta apagada que vam tenir fa poc. On eres tu? Què, a l'apagón? A l'apagón. Jo no m'he entrat res. Estava No? fent TFM, ho tenia tot obert i bueno... Però clar, vaig acabar de fer-lo perquè m'està costant molt el TFM. Està sent algo bastant complicat, sí. jo estava aquí. Però clar, jo estava aquí. Ah, sí? Sí. Però bueno, com vas treballant amb el Word i tens la música que escoltes sempre, doncs no te n'enteres. Com l'Albert Plano, que va dir que el va pillar a la muntanya 10 hores amb la bici. Va aparèixer la Pili i em va dir ei, que l'apocalipsis. Ah, vale, bueno. I sí. Bueno, collons, sí, me'n vaig enterar perquè vaig sortir els veïns, però no entrem a la història, però vaig sortir perquè estava sol a casa i jo pensava que havien caigut els ploms. I vaig sortir els veïns i darrere casa meva dona la petroquímica. I estaven tots els veïns tirant fotos al horitzó i dic, hòstia, aquí hi ha un arc de Sant Martí o jo que sé, un paisatge molt maco. I vaig anar a mirar a l'altra banda i, bueno, columnes de fum negre, apocalipsi, això. El pitjor és que no vaig pensar que fos una cosa gaire greu, així, bueno, un altre dia a l'oficina. Així que, bueno... No, res, digues, perdó. No, que a més també em fa gràcia perquè és d'aquests fenòmens que es van expandint. Perquè va venir la Pili i em va dir han saltat els ploms.
Llavors va parlar amb la veïna del davant, no, és tot el carrer. No, que els flops no són... Llavors van venir de la plaça, és que és tot el poble. I llavors vam acabar Itàlia, Portugal, Alemanya i tota Europa. I després hi havia els russos, no? Un ciberatac dels russos, que sí, no va ser un ciberatac dels russos, bona idea els hi van donar, també. Sí. No, es veu, venia de Sevilla. Sí. No, res, Total, anem a... L'aïllament informatiu durant aquella apagada va ser absolut. No va ser com aquesta última, que la gent agafava la ràdio vella, posava les piles, es tancava el cotxe... No sabien res. Passa la nit i l'endemà torna a haver-hi llum, torna a haver-hi informació. Es veu que havia saltat un interruptor assetmanat. Què et preguntaràs? En sèrio? Sí. Com pot un coi d'interruptor deixar les fosques tot Catalunya? Home, sí, d'entrada. Deixo aquesta pregunta i aquesta és la meva història. Vale. Ja està. Què et sembla? No. Hòstia, a veure... Continua i... És bon headline, eh? És bon clickbait. Però no, és un cliffhanger. Ah, això. Però no, té una continuació. Em permetràs que em posi una mica Iker Jiménez, nave del misterio. Increïble, Carmen. Em pots fer de Carmen, si vols. Vale, Iker. El director de la revista Carme 7 li arriba una trucada. La revista Carme 7, pels que no ho sapigueu, perquè jo no ho sabia ahir, no sabia què era això. És una publicació d'històries paranormals, de ciències ocultes, amb famosos articles tals com «Las caras de Belmez no son fraude», «Se contrae el universo», «La Atlántida existió», vale. I la meva preferida, «Hablar con vegetales, locura o realidad». Locurita. Locurita o realidad. Una revista, una publicació de rigor. La qüestió, la trucada a la que em referia. Sí, ara qui truca aquí, perdó? La revista, la seu central, rep una trucada. Vale. La trucada en qüestió és d'un dels corresponsals en terres tarragonines, que es posa en contacte amb redacció. I el que passa és, a la serra de Miramar, just sobre el coll de l'illa, s'alvira un puto ovni. Sí? A l'illa. Sí. Bueno, un plataret volador, que es diu en català. Hòstia, l'altre dia explicaven els de Ràdio Morell que van fer 40 anys que fa molts anys van anar a la Mussara també a captar psicofonies, tio. A la Mussara. Van captar res? Bueno, perquè quan llogar un generador, bueno, això ho expliquen a Ràdio Morell, i clar, el propi generador fotia tant de soroll que no podia escoltar res i van tornar cap a casa. Això ens podria passar a nosaltres sí. Tranquil·lament. Aquí, amb tot això de l'Omni, ja llançareu l'efecte del Céspedes, del vale, cotxe antic, recuperem això. Vale. La descripció exacta va ser com un helicòpter. Quan tu comences la frase amb un com un helicòpter, sospita, però bueno. Sí. La persona que va veure com un helicòpter amb moltes llums a les aspes que va romandre llarg temps a pocs metres de terra. Bueno, vale. Perquè ens ubiquem. La serra de Miramar és el massís que separa l'Alt Camp de la Conca de Barberà. És a dir, tu et diràs Valls, tires per amunt, passes les grans ciutats, les grans metròpolis de Masmolets i Fontscaldes i fas cap al coll de l'illa. Sí. Total. Que per cert, això, un detall que sí que voldria dir, perquè avui la gent haurà notat que no tenim tampoc el nostre Eduard, sí. que encara està en aquesta mena de retir espiritual que ha fet, que per ell la serra de Miramar és molt important, perquè és el seu punt d'orientació. Sí, se li posa la pell de gallina, me la veu. De fet, en el moment que deixa de veure-la, s'atabala. Quan vam anar a Barcelona mirava Collserola. Jo li anàvem dient que era Miramar perquè no s'atabalés, però era Collserola. Tu què creus que podria ser aquell objecte? A veure, però en plan Iker Jiménez o en plan sèrio? Com vulguis. Saps aquell paio de TikTok que tira paelles? Ostres, allò és fort, Allò m'ha matat més d'un senglar, aquell paio. Una gavina. Bueno, no sé. El cas que, a veure, jo l'últim cop que vaig anar a l'illa, que tinc una bona amiga, no em va semblar veure cap helicòpter aparcat enlloc. Per tant, és de sospitar que això fos alguna invenció de qui fos que passés per allà i li semblés veure alguna cosa. Però ara et cagaràs a sobre quan et digui que resulta que en aquell punt on es veu, on s'alvira un ovni... La meva perruquera, sí. Bueno, on es veu l'ovni és una línia d'alta tensió
que unia el complex electronuclear d'Escó Vandellós amb l'estació de Sentmenat, Hòstia. que és on cau l'interruptor. I Sentmenat per on cau, però? Està per Sabadell, més o menys, als voltants de Sabadell. Va. Llavors, clar, això arriba a la revista, a Carme 7. I quina conclusió treuen els nostres amics de la rigorosa revista de Carme 7? Que un ovni va deixar sense llum a Catalunya. Hòstia, que guapo. Xulo, eh? Està molt guapo. Sí, sí. De fet, això és un dels altres grans misteris de Catalunya, com el monstre de Banyoles, Sí, fan. el català a Barcelona, o la comarca de la Segarra, que a dia d'avui encara no se sap si és real o no és real. Segarra existe, no? Segarra existe. Teruel, sí. I aquesta és la història. Hòstia. Curiós, oi? Home, doncs sí. Però no sé... Sí. Però l'apagón va ser per... No, va ser collons, un interruptor, Un interruptor. un transformador, Hòstia, tampoc ho sé un tècnicament. Això el col d'ella, tio. Hauríem d'investigar un dia... Ja, igual. Però el tema de la Mossara, que a vegades ja s'han trobat coses i merdes i ja hi dedicarem un capítol. Voldries anar a buscar psicofonies? Sí, amb els micros de solapa. Vale, hòstia, doncs m'ha molat, M'ha molat, no en tenia ni idea. Sí, d'això. i de proximitat. Sí. Bienvenidos a la nave del misterio, no? Bueno, pues me toca, em sembla. Doncs potser jo m'he estès una miqueta més del que toca, però intentaré anar una mica ligero. Com anem de temps? 10? Guai. Bueno, pues tiro, Tira. Bueno, jo t'explicaré una miqueta el periple, l'Odissea, que va passar al cor de Francesc Macià. No Francesc Macià. El cor. El cor. Això ho saps o no? No pas. Bien. Llavors, el 1933, el dia de Nadal, mor Francesc Macià, l'avi, conegut per tot Catalunya. Sí? Per acomiadar-lo es produeix un dels acomiadaments i dels enterros, els enterraments més memorables de la història de Catalunya, si no el que més, superant el de Prat de la Riba o el de Jacint Verdaguer, etc. Tot Cristo el va acomiadar. O sigui, una cosa bestial. Una vegada es fa l'enterrament, se li fa, s'embalsama el cos de Francesc Macià, que és una pràctica relativament habitual en personatges rellevants de l'època. S'embalsama el cos de Francesc Macià. Però Ventura Gasol, el ministre de Cultura, ministre de Cultura i paisano nostre, de la Selva del Camp, que també porta el nom de l'escola. L'escola porta el nom. Colló el Núñez, el club que porta el nom. Doncs Ventura Gasol va dir, obriu-li el cos, li traieu el cor i el guardem en formol. Que mola. Què xama? Però per exposar-lo o per... Bueno, per guardar-lo... Com la titola del Rasputín, exacte, que està en el Míber. Un rotllo així. Que Rasputín, perquè destaca per la polla i ell, doncs, pel cor. Pel cor. Hòstia, com som els catalans. La tenim tots petita. Tot i així, t'he de dir que és una pràctica relativament habitual, no tant, però segurament es va inspirar, de manera com molt romàntica, en els Àustries, perquè aquests reis de tota la dinastia estaven enterrats sense el cor. I aquests cors estan exposats a la capella dels cors que està bien. Llavors hi ha com allí, tots els cors dels Àustries estan allí posats. Ostres. Flipa, Un dia hi hem d'anar. Que hi hem anat, per cert, però això ens ho vam saltar. Llavors aquí te faig una mica també que de manera sons com de tant en tant s'anaven embalsamant certs òrgans de certes persones en l'època. És a dir, que no era una cosa tan estranya. Frédéric Chopin també se li va conservar, el seu cor es conserva a Varsòvia, a l'església de la Santa Creu, però saps amb què es conserva? En quin líquid es conserva? No. En conyac. En conyac? Sí. En conyac i el cor de Chopin, també els ulls d'Einstein, estan a Nova York. Quin fàstic. O el que deuen quedar els ulls, perquè també. I llàstima que no quedés el pèl, saps? El bigoti, que molaria una mica. O això també és com el cos de Jeremy Bentham, el filòsof, que està dissecat la mòmia allí. íntegrament, però és que està bé, hosti, està molt ben conservat. Sí, però fa mal rotllo, Bueno, a mi com a mínim. És com quan treuen l'altre dia va dir surt la mare de Teresa de Jesús, no sé què, dic, hòstia. Però allò està molt demacrat, Bé, també el cervell de Lenin està a Moscou, o també te'l dic perquè m'agrada molt aquest, és el penis, però de Napoleó. Que també és una història que llàstima que no et toqui a Catalunya perquè molaria explicar-la. Però anava ben dotat. És com allò de la L que diuen. Diuen, perquè va passar de mans privades i tal, i ha acabat amb un tio de Nova Jersey, ara està en teoria en una col·lecció privada, i saps quan feia erecte el penis de Napoleó? Ara tornem a Macià, Quan diries?
Però cap amunt o cap avall? És que clar, mira, jo me llenço i dic 20 centímetres. Erecte feia 6. 6? I en repòs 4. Sí. Oh, però no res. Bueno, això ha dit a l'uròleg, jo què sé. Devia notar la diferència. Sí, exacte. Però bueno, doncs totes aquestes coses es van conservant. Doncs el cor de Macià també està guardat en un pot de formol. Llavors, una vegada produït a l'enterrament, es guarda en una caixa de plom en principi, dins hi ha el pot, amb una senyera, al Palau de la Generalitat. I a les golfes, on sigui. El 39, és a dir, 6 anys després, arriben les tropes franquistes a Barcelona. Llavors comença la retirada, l'exili de tots els polítics i, en conseqüència, de tot el patrimoni de la Generalitat i, entre ells, evidentment, el cor de Macià. Llavors, hi ha un senyor que potser et sona per una marca de pizzas que és l'encarregat de custodiar el cor de Macià cap a l'exili, que és Josep Tarradellas. Sí. Em pensava que digués Doctor Edgar, perquè un cor m'ha fet com més de doctor, no ho sé. Hòstia, està molt bé. Estàs fi, que finet aquest. Bueno, doncs total, que ell és l'encarregat en principi de custodiar el cos fins que no arriba a França. Tot i així, és cert que també a part del cor hi ha molts documents, però ens centrarem en el cor. Però sembla ser que el que realment va custodiar el cor fins a arribar a França és el conseller Antoni Maria Isbert. Sí? Llavors arribarà fins a França. Una vegada tenim el cor a França, és traslladat a un poble de la Costa Blava. Que no Brava. No, la Blava. Costa Blava. Anava a fer una broma. No. Xinesos. A la Costa Blava. No res. On Tarradellas tenia un apartament llogat. Llavors, què passa? Això és el 39 i el 40, el 14 de juny, entren els nazis a França. Llavors, també torna a córrer perill el cor de Macià. Llavors, cal posar el cor en un lloc més segur. Llavors, Antonieta Macià, que és la dona de Josep Tarradellas... Però eren família amb el... No tenen res a veure. Vale? Però Antonieta Macià és la dona de Josep Tarradellas, llavors va des d'aquest poble de la Costa Brava a Saint-Martin-le-Vieux, que és un poble una mica més avall de París, al costat de Tours, diria que està. I és en aquest trajecte que Antoni es troba amb un control dels gendarmes, dels militars nazis, i ha d'explicar que allí dins no hi ha res. No hi ha nada aquí. Llavors veu que la filla també es va posar nerviosa i la van deixar passar. Per sort, el cor va arribar a Saint-Martin, no com es digui, amb sa i estalvi, diguem-ne. Bé, doncs allí el pare de Tarradellas, a Sant Martín, veu els documents que havien arribat i el cor sobretot, i com que estaven arribant els nazis, una mica aquest poble queda una miqueta a la frontera, l'últim, com diguem, espai abans d'entrar a la França ocupada, és a dir, de l'últim territori de la França de Vichy. És a dir, que corria perill el cor allí. Llavors, el Tarradellas li envia una carta a son pare, que en aquell moment el pare també vivia en aquest poble, i el Tarradellas es trobava fent tombs per França. I li envia que destrossi els documents que hi ha, i el cor, doncs, que, poca cosa. O sigui, que faci el que vulgui, però que si l'ha d'amagar o destruir o el que sigui, que és el que hi ha. El pare de Tarradellas, Salvador Tarradellas, va a un camp de vinyes, cava un forat i en uns bidons de benzina deixa els documents i el cor de Francesc Macià, que quedarà enterrat en unes vinyes del mig de França durant bastants anys. Vale? Sí? Es va seguint més o menys? Sí. Llavors, Josep Tarradellas, durant la Segona Guerra Mundial, s'exilia a Suïssa per estar una miqueta més tranquil, i quan s'acaba torna a Saint-Martin-le-Vieux allí. Llavors a veure si encara està al cor, que per sort son pare havia guardat. Llavors desenterren l'òrgan i diu, home, doncs igual busquem un lloc una miqueta més segur per ficar el cor de Macià. Llavors Tarradellas truca a un banc de Tours, que és la població que té una miqueta més gran que hi ha allí, i en una caixa forta del banc de Tours desen el cor de Macià. Llavors, en aquest banc s'està al cor, anys, però bastants anys, Llavors, aquest pot amb formol i el cor dins s'està fins al 1965, estava allí reposant, aquí hi havia dictadura, tampoc s'havia de fer gaire cosa amb el cor, per tant es queda allà, i Tarradellas un dia rep una trucada, al 65, no sé, 12 anys després, una cosa així. I llavors Tarradellas agafa la trucada i és el director del banc
que vagi cagant hòsties al banc, que de la seva caixa forta està regalimant un suc. Oh, que fàstic, hosti, que desagradable. Sí. Que està regalimant un suc i que està atacant alguns dels documents i les altres caixes fortes, que s'espavili. Doncs bé, van agafar el cor i llavors se'l tornen a la seva residència de Sant Martín, aquest poble al costat. Llavors Antonieta Macià, la dona de Tarradellas, doncs tampoc li feia gaire gràcia tenir el cor de Macià per casa. Perquè, a veure, pot molar una mica a priori, però una cosa és tenir-lo custodiat en un banc, en un lloc tranquil, i l'altra cosa és tenir-lo damunt la tele. La tauleta de nit. Exacte, la tauleta de nit. Però bueno, doncs s'hi va estar un temps també aquí. Llavors, al 75, quan Franco mor, Tarradellas és quan torna i diu soc aquí! Saps? I totes aquestes històries, però quan Tarradellas diu això, ell va amb l'oposat. Diu això, però la seva casa segueix a França, i llavors progressivament va tornant tot. I el cor, per suposat, no serà traslladat per uns tios que els van dir porteu-me tot això en un camió, sinó que va tenir un retorn una miqueta més especial. Llavors va ser Jordi Vila Abadal, exmonjo de Montserrat, i Glòria Romaní, els encarregats de portar aquest cor de tornada cap a Catalunya. Llavors, una vegada va tornar el cor a Catalunya, amb tots els honors, va ser entregat a la família i actualment el cor ja descansa al panteó familiar dels Macià. Què et sembla? Un cor viatjat. Joder, i tant. Ostres, doncs tot això, de veritat que no ho sabia. I hi ha un documental molt bo a TV3, que jo no sabia, que ho he descobert arrel d'això, del gener de l'any passat, del 24, una cosa així, que són 2 capítols i està molt guai, que t'explica tot aquest viatge i amb molt més detall i precisió del que he fet jo, però està molt guai. A mi el que m'ha flipat molt, a banda de tota aquesta... totes les peripècies, no? del cor de Macià, és que aquí els catalans juguem molt amb el simbolisme. Sempre el cor, aquestes coses més boniques. I en Formol, m'has dit. En Formol. Però hòstia, jo el del conyac. Ja, això mola. Del conyac? El cor de Chopin està a Varsòvia en conyac. Perquè, es veu que per l'època era una cosa mitjanament similar. O sigui que tenia propietats que podien conservar-lo una mica bé. Però està guapo. Clar, és que jo tinc un col·lega, el Pau, que més d'una vegada ha verbalitzat... El de Valls. El de Valls. Sí. Cosa que és, crec que legalment impossible o inviable, i és que quan ell mori, diu que vol que el fotin en un barril amb alcohol, amb no sé quin alcohol, i com fer un licor. Saps allò? Com fan el licor de llangardaix. Hòstia, però és bona. Clar, però jo no sé si això ho diu amb la voluntat de tenir un licor propi o de que ens el beguem després quan... Hòstia. Clar. Home, jo me'l fotria. Hòstia, a veure una cosa. Jo m'ho fotria. Sí? Sí. Bueno, però en general... per provar, s'ha de provar. Tu faries això? Xis del Pau, sí. No, però dic, sí. Tu, jo em fotria amb un... Sí, o què faries? Com amb una botella d'anís del món així molt grossa, jo allí. Sí. Al menjador de casa, al costat de la tele. De casa dels meus fills. Sí. A veure, sí. Mira, de fet, l'altre dia... Com anem de temps? 23. Vale. Desgraciadament aquests últims setmanes hem hagut d'anar a tanatoris i coses d'aquestes. Sí. Llavors ha donat per parlar o pensar de les morts. I hòstia, aquesta és una gran manera de marxar, perquè jo mirava i les esglésies i aquestes coses no m'acaben de molar gaire, saps? Perquè és com tot... És com... fer-ho tot excessivament trist quan és una persona que ho ha viscut tot, etc. Ara ens estem ficant com molt melancòlics i tal, però no trobo que sigui una gran manera de marxar quan has viscut una vida plena, saps? Llavors també em va fer pensar en la rentabilitat de la por i el dolor i tot això, que l'Església ho ha tocat bastant bé, però, no sé, crec que això de l'alcohol me mola, en general, saps? No sé qui em va dir, va ser tu, que allò de l'enterrament viking... No, jo crec que no. Jo el que et vaig comentar és aquell de directament que et calcin al bosc. Sí, és a dir, allò un barranc entre dos, allò te vagin fent així, i alimentar l'ecosistema. Ni sense incinerar ni res. No. Perquè si tires el teu cos al bosc a seques... No es pot. No, perquè la cendra segur que no, però si te'l tires tal qual... No. Igual hi ha un buit legal. A veure, després te'n vas a cap a fons a buscar bolets i et trobes... Te'n surt un del cul. Un munyeco. Un pebràs del cul. Un pet de llop. Hòstia, és un tema, això, Doncs no sé, ara no sé qui és, ja em perdonarà, perquè hi ha algú de prop que
Va dir això de l'enterrament viking amb una embarcació i cremat al mar i tal, que diria que tampoc és gaire legal. Perquè només també he de dir que també monopolitza una miqueta al final de les vides, Però bueno. Sí. Hi ha un tema que... Bueno, deixem-ho estar, si sembla bé. Sí. Però t'ha molat la història? Home, a mi m'ha fascinat bastant. Jo he trobat molt interessant per lo poc coneguda que és, saps? Perquè, clar, el Panteó, saps on para? Diria que està a Montjuïc. A Montjuïc. Diria que Macià està a Montjuïc, sí. Ja hi podríem anar, doncs. Ara que sé la història, és allò que t'expliquen una història i tens ganes de... Jo diria que el 80% de les persones que parlem estan a Montjuïc. A Montjuïc, suposo, no? Sí, Puigantic. Sí, Puigantic segur. A Montjuïc. Martí Pol deu estar a Roda. A Roda. Domènec sí, Montaner, està a Montjuïc. Montjuïc? Sí, perquè volia anar a Canet. Ah, no, està a Sant Gervasi. Està a Sant Gervasi. Sí, és veritat. I qui més? I ja diria que... Bueno, els Viader. Els Viader podria, sí. No ho sé. O a Cardedeu. O a Cardedeu. Ja. Bueno, tu, és igual, ja. Anem a coses una mica més... Sí. Entrem a l'última història. Aquesta també està guapa, Aquesta sí que la coneixem els dos. A mi el tema m'ha molat molt, també, per cert. Sí? Sí. I entrar una mica en el tema així com més misteriós de Catalunya i aquestes coses, ha d'estar guai, també. Sí. Hi ha un llibre que és com totes les... que va sortir fa poc, que és il·lustrat tots els mites, llegendes, personatges del folklore català. Ah, sí? Sí. No sé com es diu, però, hòstia, fot una pinta fantàstica. Hòstia, però ja ho miraré, sí. Molt bé. Comencem la tercera història. Dona el titular. A veure, com el primer títol que tenim aquí posat és Textos Spicy dels monjos de Ripoll. És a dir, una mica picants, i com a subtítol, que seria com el titular, que sí que potser vena una mica més, vagi compte, abadessa, que sóc monjo però me la posa tiesa. Aquest és el titular. Més clar l'aigua. Sí. Que si no vaig errat ens en anem gairebé 1.000 anys enrere, però ens en podem anar a l'actualitat a Solsona. Hombre. Ai. Sí. Ens situem en un dels centres intel·lectuals més destacats del Mediterrani, el monestir de Santa Maria de Ripoll. I tant. Fundat l'any 1880, he dit. Una mica, treu-li l'1. És a treure l'1, totalment, se m'ha pirat que flipes. 880, eliminem el que s'ha dit anteriorment, per Guifré el Pilós, per tal de repoblar la zona. No estem parlant del que coneixem a dia d'avui com Catalunya, era una proto-Catalunya. Una cosa bastant embrionària, no, encara? En aquell temps, un dels poquíssims llocs on es podia estudiar el quadrivium, ho he dit bé? Quadrivium. Sí. Diria, no, després senzillament que no m'entenc la lletra. Quadrivium o quatrivium, també he sentit. Bueno, és igual. Que és aritmètica, música, geometria i astronomia. Gastronomia, que això està fent una fabada. Una fabada, uns caragols de la llauna. Que això és com un batxillerat a banda. És a dir, això és com un FP, diguem. De l'edat mitjana, l'FP era anar a Ripoll. Però a més combina una mica, no?, les diferents disciplines. Sí, no, era tocar una mica tots els pals. Sí. Que, bueno, eren, diguéssim, els estudis superiors. Es feia a Vic i a Ripoll. Sí. I traduïen textos dels àrabs i dels jueus. Un segle abans de que l'escola de Toledo ho fes, Sí. Això sí, a veure. Reivindiquem-ho. La peça que en la pieza. Sí. Al segle XI, el llegat cultural dels àrabs es traduïa a Ripoll i viatjava cap a Europa. Érem un país pont. I d'aquí a nosaltres ens entrava, nosaltres ho traduïem i ho escampàvem. Vale. I un paio dictava les escriptures i uns quants copistes doncs, anaven escrivint. Aquest era com el mecanisme, no? Un tio llegint i els altres pot anar copiant. Una miqueta com un dictat. Sí, com si és allò a classe. Exacte. T'està comptant les faltes. Vale. Aquest és el context del monestir de Ripoll. Llavors, ara m'avanço fins al segle XIX amb les desamortitzacions de Mendizábal famoses, que Catalunya les va patir bastant, i bastant greus, a més. Amb l'arribada del trienni liberal, del 1820 al 23, es va suprimir el monestir de Ripoll. Una reial ordre del 1822 va obligar a traslladar el fons del monestir cap a l'Arxiu General de la Corona d'Aragó. Vale? Llavors, en aquest trasllat on jo et presento un tal Pròsper de Bofarull. Hòstia, que està molt guapo el nom. Pròsper de Bofarull. Sí. Estic pensant de fotre-li un fill, si tinc. Pròsper. I aquest tio se'ls ho mereixen.
A Reus? A Reus. Sí. A la millor ciutat, segurament, de Catalunya. A veure, sembla que costa com... En aquella època, vaja, almenys a mi, tu que has fet història m'ho sabràs dir, però trobar personatges importants de més aviat del sud de Catalunya. Home, és cert que Reus és un viver pràcticament de personatges il·lustres. Tarragona, va fent el que pot, algú troba. No, també n'hi ha molts, però clar, al sud, clar, per motius obvis era més complicat. Però Reus tenim a tot Cristo, que ja ens hi dedicarem un dia, però sí. Bé, llavors el Pròsper, el nostre Pròsper, de Bofarull, el reusenc il·lustre, era l'encarregat d'aquest arxiu, però ell no va dipositar al fons de Ripoll, on li havien dit, sinó que ho va fer al monestir de Sant Pau del Camp, a Barcelona. Igual te sona, està pel Raval, no sé si per Raval hi ha com una mica d'església per allà mig, és igual. No m'hi he mogut massa per allà. Sí, pel que sigui. I ho va dipositar allà. Llavors, s'acaba l'etapa del trienni liberal i torna a l'absolutisme i s'intenta, doncs, aquí no ha passat res, tornem com abans i avall, no? Llavors, tots els documents han de tornar cap a Ripoll. Però el nostre Pròsper de Bofarull, que era un mollers, va dir, és que estic fent uns catàlegs, unes històries, no sé què, algú per la Diputació, el Consell Comarcal, per turisme... Pels millors que pots treballar, la Diputació i el Consell Comarcal. Ja se sabia d'ençà llavors. No, joder, té cara tonto el Pròsper o què? No. Llavors, va dir, deixeu-me'ls un ratet més, i llavors els van anar com prorrogant la tornada dels documents més importants. En van anar a deixar uns quants, perquè ningú se li enfadés, però es va quedar com els més importants. Llavors, 11 anys després que ell guardés bona part d'això, va passar el que ell ja s'imaginava. El 1835 esclata a Barcelona, sobretot, que és el focus radial més important, però s'escampa a tota Catalunya, el moviment de les Bullangues, i arribarà al monestir de Ripoll. Per tant, 500 homes, miquelets, en aquell moment, que ja els hi tocava comptar, no? Però encara eren miquelets, assalten el monestir de Ripoll amb la voluntat de res de bo, segurament. Aquí no ens ficarem a dir si és justificable o no, però la qüestió és que la pèrdua de patrimoni és bestial i sí que sap molt de greu que sigui així. Assalten el monestir i resulta amb 2 monjos assassinats, un temple destrossat i la tomba de Ramon Berenguer IV. Sí, Ramon Berenguer IV profanada. Els revoltats la trepitgen, escupen el cadàver del comte i se li celebra un judici popular. A veure, una cosa. El muñeco. Sí, exacte. El ninot, com aquell papa que li van fer un judici després d'estar mort, el tio el van agafar, el devien sentar i li van dir, no sé, vostè és culpable de propagar la fe catòlica, que és del que se l'acusava, de fet. I li van dir, ¿cómo se declara l'acusado? Li van dir. I llavors no va dir res, i llavors el van, total, que el va cremar, i per això no hi ha restes de Ramon Berenguer IV, si no m'equivoco, segons he llegit és així. Doncs bé, els sepulcres de l'abat Oliva o Ramon Berenguer el Gran es van salvar. Saps gràcies a què es van salvar? No. Que els propis de Ripoll es van vestir com els uniformes que van entrar i tal, es van com disfressar, una mica de cosplay, i els tios van dir, no, aquí no cal anar, saps? Com van enganyar els altres i així van poder salvar algunes de les tombes i part del patrimoni. Que aquesta jugada em sembla boníssima. Està guapa, aquest. Perquè això és com quan t'entren a robar a casa. Que això, a mi em va passar. Tu vas fer, sí. O sigui, jo això concretament no ho vaig fer, però a mi em van entrar a robar a casa estant jo a casa. Que a mi em va semblar sentir com uns sorolls. Vaig anar al lavabo trepitjant fort. Allò que estàs sol a casa es torna i et diuen Jesús, saps? Però ja no vaig sentir res més i de llonsis. Però un col·lega em va dir, hòstia, si tens gent que et roba a casa i ho saps, baixa i fes veure que estàs robant. Rotllo, hòstia, tu també n'estàs robando. Pues tu em portes la tele i jo m'emporto l'ordinador. I ja tu muntes, perds la meitat de les coses, però selecciones. Home, no està mal. Jugada mestra. Però m'has fotre allò de la cadena, tu? Vaig tirar la cadena. Sí, això és alguna cosa. Tires la cadena i els tios, hòstia, que el tio estava cagat. Pobre, ja tornarem demà. Llavors, en aquest context de les revoltes de Ripoll, quan ja estaven marxant i ja s'havien cansat de saquejar el monestir, un tio va dir, espera un moment, i va dir, a l'arxiu. I tothom va anar cap a l'arxiu a cremar tot el que hi hagués.
Llavors, en aquest context, alguns dels vilatans de Ripoll es van interferir amb aquests revoltats i van dir no sé què, i van començar a tirar part de l'arxiu per la finestra, per salvar-lo de les flames. Llavors, els revoltats van entrar i a un el van matar a trets i altres dos, si no m'equivoco, 2 o 3 van poder-se escapar de miracle. Per sort de miracle. Per cert, aprofito per dir que tot això ho hem tret de la guia xafardera de Catalunya, d'Anna Priscila Magrinyà. Fot bastants anys que està publicat, no el tenim a la llibreria, però està molt bé, explica moltes coses interessants. I es va poder salvar part d'aquest arxiu. I paral·lelament a Barcelona, com que també, evidentment, les bullangues van tenir pes important, el nostre amic Pròsper del Bofarull va anar a haver de córrer al monestir on ho tenia guardat per també salvar-ho. Tot i així, per sort, es va poder salvar bastanta part de l'arxiu. Perquè, així per casualitat, perquè ara abans dèiem, no?, que en aquell lloc a Ripoll es traduïen textos de l'àrab, no sé què, potser que a l'arxiu també hi hagués coses d'això, rotllo, de traduccions de textos... Tot. Perquè pot ser que algun d'aquests que van cremar allò a Ripoll, de cognom es digués Oriols, i ja poguéssim remuntar uns anys enrere. Sí, així comença a estirar el fil. Aquesta és l'homofòbia. Sí, bueno. Estiraríem el fil. Sí. Dels documents conservats tenim la Bíblia de Ripoll, que es troba actualment al Vaticà. I el Vaticano. I el Vaticano, paraules majors. Amb el nou papa. Però no tot tenia una temàtica religiosa o matemàtica. Anem entrant en temes més interessants. Aquí comença a fer el giro una mica. Dels documents que va salvar Bofarull, et destaco concretament el 74, que és el Liber Glossarum et Etymologiarum, ho he dit bé? Un clàssic. Em dóna la impressió que he invocat algú. No. T'imagino que d'aquí surt una verge. O Pròsper de Bofarull. Bé, la qüestió que parla sobre gramàtica i etimologia, dos dels temes de més interès en l'actualitat. Un llibre molt recomanable. Entre aquests documents també trobem... Un llibre lleuger. Un llibre lleuger. Sí, de tauleta de nit, no? Sí, de bolsillo. Sí. Un petit plaer d'aquest. Amb aquestes edicions. És que allò és molt maco, Que sí. Bueno, la qüestió, que ja no sé ni on estava. Entre aquests documents trobem una vintena de poemes eròtics. Ei! Que semblaven... Què busques? Semblaven voler estar amagats. Els monjos. Sí. Daten del segle XII i es desconeix qui és el seu autor. No va ser Bofarull qui ho va descobrir, sinó Nicolau Dowler. Hombre, sí. Ministre de la Segona República. I intel·lectual. Ell planteja que l'autor podria ser Arnau de Mont. Arnau, bandido. Què? S'avorria de vida allí. Bueno, home, tant de resar, tant de ficar-se a genolls. No? Ho hagués volgut fer per altres coses, poder. Mare meva. Sí. Però avui en dia encara és un misteri, no? Com el que parlàvem abans, misteris de Catalunya. Sí. Alguns poemes que podem jutjar amb les ulleres de l'actualitat, amb les ulleres d'avui, posa-te-les, parlant dels efectes de les dones, que segons diuen són unes mentideres que es mouen per interessos. D'entrada és un text que sabem que no envelleix bé. No, la veritat que no. No sé si a l'època devia tampoc estar a l'edat mitjana, però bueno, en algun text té més sentit, té més lògica que es fes. Però bueno, tenint en compte el que dirà després. Clar, parlant de poemes eròtics d'un monjo, anem a llegir-ne algun. A veure què diu el monjo, bé que s'explica. Tenim el punt de llibre. Està guapo. Fantàstic, això és flipant, eh? Està guapo, De l'estanc. Hòstia, és de l'estanc. És de la mare del Joan, que el tenim aquí darrere les càmeres. Montse, va per tu això. Està guapo, aquest. Diu, un somni. El de va per tu no em referia al poema. Va per tu el capítol en general. Vale. És que el poema és fort. O sigui, és més aviat fort. Ai, quan ho vegi. Però ai, quan ho vegi és un part. No res. Bueno, va, sí. Ja m'enteneu. Diu, un somni. Si certs fossin els somnis que jo somio sempre, m'ompliria la vida un intens goig perenne.
Em posat nerviós. Si cerques un bell rostre als teus ulls resplendent, aquí em tens. Posseeix-me. T'estimo bojament. Com que ningú del món en atractiu no et guanya, desitjo que frueixis atractiva companya. Els mots d'aquella noia de sobte m'abrusen. I a cop calent l'estrenyo amb fortes abraçades. No, de moment encara, tampoc. Espera. Vale. Ara ve lo bo. Bo, i besant-li les galtes, li vaig palpar els pits. D'aquell secret tan dolç m'emparo tot seguit. Puc pensar, en conseqüència, que jo molt feliç fora. Que fora molt feliç. I potser més del compte. Si aquella bella noia posseís, deixo un dit, com la vaig tenir al prat fins que els ulls vaig obrir. Hòstia, deixo un dit. Estava tenint un somni eròtic. Clar. Oh, i valent que ho va posar sobre paper. Sí, tan valent que no va firmar, el cabron. Ja. Sí, no, a veure, tampoc crec que fos la cosa més prudent de fer en aquell moment. Sí. Però bueno, grans històries, avui, Albert? I històries desconegudes, vull dir, si això Home, bastant, sí. funciona, i mai ens quedem sense convidat, és una dinàmica. Home, està guai. Ja dirà a la gent a veure si els ha agradat o no, que si els ha agradat molt. Això s'ha acabat els descendents i s'han acabat les punyetes. No, però aviat ja tornarem. Sí. En principi el pròxim ja en tenim i el juny... I podrem acabar bé la temporada. Exacte. I el juny deixeu-nos Toquem descansar. fusta. Sí que Déu-n'hi-do. Jo avui, saps, patia per una cosa que crec que hem sapigut solventar bé, i és que, clar, aquests dies un dels nostres reels Hòstia, mare de Déu. ha tingut molts comentaris, que és el reel de l'anècdota del bilingüisme i de l'Ovidi i no sé què. Sí, bueno, nosaltres també ja entrem en uns fregats però que funcionen, en el fons. Sí, no, està clar. A veure, que també citem. Sí, no. A veure, nosaltres diem el que és. Podem estar més o menys d'acord, però el dia que citem i parlem jo què sé, si es dona l'ocasió d'un fill d'un franquista, Pues i citem, hòstia, ens caurà ens diran franquistes. Bueno, però a veure, també no s'ha d'esperar tampoc gaire de... No, està clar. Doncs un d'aquells comentaris... Anem bé de temps, Joan. Sí, és això, ja acabem. No, vull dir, ara ja. Però un d'aquells comentaris que em va semblar fantàstic, que, clar, hi ha l'anècdota dels càmeres de Canal 9, que no tornarem a explicar, però podeu veure el capítol de l'Ovidi. I diu... Y deia algo rollo, los cámaras de Canal 9, que son unos currantes, y estos niñatos que no hacen nada, con esas poses de intelectuales... Aquest va estar guapo. Que a mi això m'ha generat un complex brutal. Perquè, clar, ara allò que et fregues el mentó, que agafes el boli... Que jo em vaig mirar i hi ha un moment del vídeo aquest que me toco el nas. Una mica... Sí. Bueno, no sé... Jo crec que avui ens hem mantingut bé. Jo he intentat estalviar-me poses d'intel·lectuals en general, però hi ha coses que no es poden evitar. Hòstia, quina sobramenta. No sé. Una abraçada a tots aquells que, no sé, que han pensat a les nostres mares aquests dies, i una altra abraçada a tots els que us agrada el contingut. Dóna vida. Dóna vidilla. Sí. Què? Ho finiquitem o què? Finiquitem aquí, ja. Vale, doncs no sé. Fins la pròxima. Fins d'aquí 2 Fem diumenges. Fem allò de les notícies, no? Vale. I ara com que ens aixequem i marxem, no? Sí. Fins la propera. Moltes gràcies per confiar en nosaltres. Adéu. Doncs què hi farem? La xocolata del lloro amb Miquel Cavaller i Albert Pallarès.